El repte no és gens fàcil. El Barça femení ha fet l'últim entrenament abans de viatjar cap a París. Toca enfrontar el partit de tornada de quarts de final de Lliga de Campiones contra el Paris Saint-Germain, i les de Xavi Llorenç tenen molt clar quin és el seu objectiu. ¿Qué es lo prioritario para mí? Llegar al minuto 88-0-0. Tener alguna más una oportunidad arriba, ¿no? que nos haga tener un poco más de ilusión. La oportunidad que tengamos hay que meterla. Del xoc al mini-estadi van sortir reforçades i amb un 0-0 que els és favorable, però les blaugrana van comprovar la potència física i la superioritat de les franceses en un partit molt exigent i on es van resistir les ocasions en atac. Aquest dimecres a l'Estadi Charletti esperen un enfrontament molt diferent al de l'anada. Allí en su casa será un partido completamente diferente. Ellas van a subir intensidades y nosotras vamos a intentar llegar a ese ritmo. Un partido de mucha exigencia física y que nosotras tenemos que controlar mucho los detalles y que bueno, pues explotar alguna ocasión que podamos tener en balón parado, y creo que les podemos hacer daño. Il·lusionades però realistes, tot i el ritme que porten aquestes noies, guarden forces per enfrontar-se a les subcampiones d'Europa. La satisfacció pel paper que van fer dimecres passat ja la tenen. Falta veure si tot es posa de cara i també s'emporten el premi.